conseller ha estat un alt càrrec de la Patronal Sanitària Privada Unió Catalana d'Hospitals. No som nosaltres, les funcionàries, per molt que ells vulguin dir, les responsables de que no hagin diners per la sanitat. No som tampoc nosaltres, les usuàries, per molt que vulguin dir, les responsables de gastar la sanitat. Estem assistint tant al desprestigi de la nostra professió, a la precarietat laboral i a l'increment d'unes llargues llistes d'espera de forma injusta. Amb els nostres impostos paguem la inversió i els concerts público-privats i ells es queden amb els beneficis. Uns beneficis que estan per sobre de la qualitat del servei que rebem i dels drets dels treballadors i treballadores. A mesura que s'apliquen retallades pressupostàries i en els sous dels mal pagats professionals de la sanitat, la qualitat de la sanitat pública es deteriora i les mútues cada cop tenen el camí més pla per anar captant nova clientela, farta de llargues llistes d'espera i manca d'atenció. D'aquesta manera es va creant progressivament un doble sistema sanitari. Un per pobres, que hem d'esperar 2 anys per rebre una operació quirúrgica, i un per rics, que en un mes són operats per professionals pagats amb els nostres diners, en hospitals pagats amb els nostres impostos i amb maquinària comprada amb els pressupostos públics. Lo que vull recalcar és que això és la conseqüència del que va passar al 78 i 79, en les transferències. Ara s'ha gravat. Penseu, la llei de l'ICS la va aprovar el tripartit de convertir l'ICS en una empresa pública. I això, estos d'ara, ho han aprofitat. I d'aquí, com diuen els castellans, d'aquells barros vinieron estos lodos. Assassinat, privatitzant sanitat, és assassinat. També dir-vos que la lluita sanitària no és una lluita aïllada. El que passa aquí a Reus passa a Badalona, a Berga, a l'Hospitalet, arreu del territori. I passa a la sanitat, a l'educació, als transports públics, a Panrico. Que les lluites que avui deixem són els drets que el dia de demà perdem. Que quedi clar que no callarem, que treballarem, que ens unirem i que tard o d'hora algun dia guanyarem. Visca el poble! Molt bé.